En la seva visita a Tortosa, la diputada d'Esquerra Republicana, Najat Driouech, va remarcar la importància de la interacció social entre la ciutadania per tal de facilitar la integració dels nouvinguts i la cohesió amb la resta de la població. Així ho va remarcar en la xerrada Experiències de Ciutadania, en què també va encoratjar els assistents a que s'involucren en la vida política del municipi i reclama així els seus drets. Facilitar la interacció, que ens coneguem tots i totes, perquè quan ens coneguem és l'única manera de poder-nos, diguem-ne, veure quines són les nostres diferències, que et puc assegurar que no són tantes, per poder-les, aquestes diferències, acabar sent unes diferències compartides perquè les puguem treballar pel millor de nosaltres com a persones individuals, però també per millorar el conjunt de la ciutadania. No? Estem condemnats a conviure junts, així que anem a buscar estratègies i aliances per conviure de la millor manera possible. La diputada també va fer referència a la irrupció de Vox en les darreres eleccions a Andalusia i de la preocupació del creixement d'un partit d'ultradreta que defensa un discurs racista, masclista i classista. No volem cap representant polític d'una formació que representa aquests valors totalment antidemocràtics. Clar que estem preocupats i pensem i creiem que la ciutadania serà prou intel·ligent com per no donar-li cabuda amb cap regidor o regidora. En la mateixa línia, la candidatura d'Esquerra Tortosa sí, encapçalada per Xavier Faura, ja s'ha reunit amb diversos joves de la comunitat musulmana de Tortosa per tal de conèixer les seues inquietuds i explorar integrar aquest col·lectiu a la llista de les properes municipals.